Secretaría, adhesió al conveni marc entre la Generalitat Valenciana a través de la Conselleria d'Infraestructures, Territori i Medi Ambient i l'entitat Ecovídeo. El regidor de Medi Ambient es fa un resum. Bueno, sabeu, sempre, fa ja molts anys, la Conselleria té contratat a través d'Ecovidrio, té un conveni en el que replega el vidre. Nosaltres l'únic que fem és subscriure-nos al conveni que la Conselleria firma. Pràcticament és el mateix que n'hi havia l'any passat, el que passa és que s'ha de fer any a any. És la renovació del conveni. Bé, alguna observació, algun comentari que fer? L'Ecovidrio ja vam estar conformes. Sometem a votació, aleshores. Vots a favor de la proposta? Sí.